Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 70. Comencem! Ens trobem al segle XVI. No se sap del cert quan va néixer la nostra protagonista. Es suposa que va néixer a finals del segle XV. Tampoc es tenen dades d'on va néixer exactament la nostra Frau Trofea. Sí que es suposa que devia ser vora Estrasburg, ciutat avui pertanyent a França, però que llavors pertanyia al Sacre Imperi Romano-Germànic. La vida era difícil. La immensa majoria de la població havia de fer miracles per sobreviure. Només els nobles, els reis, el clero i una molt petita part de la població menjava i es divertia o guerrejava, que també formava part, si sobrevivies, de la diversió. Però la immensa majoria del poble sobrevivia de l'agricultura o de l'artesania i de forma bastant precària. La nostra protagonista va casar-se ben jove. I com passa molts cops, havia arribat a un punt que més que estimar el seu marit, la seva companyia li era una càrrega molt feixuga. Era molt pesat, fins que va trobar un remei, una tàctica que no fallava mai. Quan el seu marit li ordenava alguna cosa que ella no volia fer, o senzillament no volia que es dirigís a ella començava a ballar de manera molt violenta, com si estigués posseïda per alguna espècie de força sobrenatural. El marit s'espantava davant dels balls i les contorsions de la seva dona i desistia a dir-li res, oli en un llum. Ens trobem al juliol de 1518 a Estrasburg. Avui és dia de mercat. Hi ha molta gent anant i venint, havent-hi molta animació i molt soroll. Converses entrellaçades de centenars i centenars de persones fent els seus negocis, comprant i venent. Els venedors criden oferint la seva mercaderia. Fa molta xafogor i l'ambient és molt calorós. Entre les converses que, com s'ha dit, s'entrellaçaven, se senten unes músiques de trobadors que van amenitzant la jornada al mercat. La música és animada, venen ganes de ballar. La nostra protagonista, sense saber per què, es contagia de la música i, sense adonar-se'n, ha començat a dansar al ritme de la música. La música segueix i la nostra protagonista segueix ballant. La música ha canviat, però no importa. La nostra Frau Trofea segueix ballant. Els moviments són cada cop més enèrgics. Un corró s'ha format al voltant de la nostra dansaire, la qual no para de fer coreografies que ni ella sap que sabia fer. El temps va passant, la música ja ha parat, però la nostra protagonista sembla ser que té la música al seu cap, perquè no para de ballar. Quin ritme, quins moviments! No obstant, aquests moviments es fan fer cada cop més lents, producte del cansament. Cada cop la nostra Frau Trofea està més i més cansada, però continua ballant, fins que cau a terra rendida. La gent es pregunta què ha passat, què ha empès aquesta noia a ballar d'aquesta manera. Hi ha gent, les males llengües, que diuen: jo conec aquesta dona és infeliç amb el seu matrimoni i es posa a ballar per provocar el seu marit i humiliar-lo. Sí, jo també la conec. Jo també. Sí, jo també. Jo. No obstant, aquest cop no era així. De sobte, un altre noi s'ha posat a ballar de manera espontània. Aquest cop sense música. Guaita! A més d'aquest noi, ara hi ha un altre a l'altre extrem del carrer i dos més també estan ballant. Podrien formar una companyia. El fet és que, amb música o sense, cada cop més gent s'ha apuntat a la moda de moure's i fer coreografies. Que alegra tot! La nostra protagonista ja s'ha aixecat de terra i s'uneix a l'improvisat grup de ball. Els dies anaven passant i cada cop més gent s'unia a la nova moda dansaire. Cada cop més els carrers estaven plens, en lloc de vianants que caminaven i anaven d'un lloc a l'altre, de dansaires que donaven saltirons i es contornejaven. Les autoritats es varen començar a preguntar què estava passant. Quina falera havia agafat a la gent tot d'una de posar-se a ballar espontàniament i no parar fins caure rendits o inconscients, i passats uns minuts, en tornar en si, reprendre els balls fins a caure novament rendits. La nova moda anava progressant. En una setmana s'havien unit més de 34 persones i en un mes ja hi havia prop de 400 dansaires. Les autoritats no sabien com actuar. Els clergues maleïen els infidels pecadors que s'atrevien a dansar davant de l'església a la casa de Déu. Quina manca de respecte! També dansaven en els cementiris. Quina immoralitat! On anirem a parar? Els metges de la contrada varen començar a pensar que la cosa molt normal no era. Afortunadament, la ciència mèdica va posar llum al camí. Els dansaires tenien segurament alguna malaltia que calia mantenir la sang calenta. Segurament, els balls eren una reacció del cos que estava intentant expulsar els vapors malignes amb la suor. Ballen? Doncs que segueixin ballant. Lo que va i la cura. Es varen habilitar plataformes i varen portar la gent que no parava de ballar, fins i tot quan els transportaven. Per fer-ho encara millor, es varen portar músics que posaven música perquè els dansaires ballessin millor. I així van estar dies i nits. Primer havien aparegut els desmais per esgotament,
i no varen tardar en aparèixer les llagues, les ferides, fins a arribar que algunes d'aquestes persones finalment morien d'atacs de cor, vessaments cerebrals o simplement d'esgotament. En vista que en els carros s'amuntegaven els cadàvers de bojos pel vall, les autoritats mèdiques van restar torbades. El cos, com havien dit, intentava expulsar els vapors malignes a través de la suor, però la gent acabava morint. Els clergues afirmaven que tots els dansaires havien estat maleïts per un sant, Sant Victa. Sí, tots els dansaires tenien el mal de Sant Victa. Victa va ser un ciutadà romà que tenia fama de curar persones de malalties que no tenien cura. Els seus coneixements o la seva intuïció semblaven miraculosos. Un dia, l'emperador Dioclecià va fer-lo cridar per veure si podia curar el seu fill, que no parava de tenir espasmes i convulsions. Cal destacar, des de la nostra modernitat, que el fill de l'emperador el que tenia eren atacs d'epilèpsia. Victa va fer el miracle. Va curar el fill de l'emperador. No obstant, va ser condemnat a mort. Sembla ser que l'emperador es va oferir a cobrir-lo d'or, però a canvi havia de renunciar al cristianisme, ja que era cristià. Com que es va negar, va ser sentenciat a mort essent submergit en un tanc d'aigua bullent. Es diu que el senyor Victa va imitar les danses que s'estaven produint a Estrasburg abans de morir. Potser ho explicaríem per què s'estava cremant? En fi. Tornem a Estrasburg. Es varen anar portant els dansaires, que cada cop, malgrat les morts eren més, a les capelles on hi havia Sant Victa, perquè aquest benemèrit sant els perdonés. Però sembla ser que li agradava el ball, i que ballessin davant seu, perquè els dansaires no paraven si no era perquè havien perdut la consciència per l'esgotament. Quan es recuperaven, se'n tornem-hi. A poc, l'epidèmia, per dir-ho així, va anar remetent. Lentament, el número de nous dansaires va anar amb els dies decreixent, fins que va aturar-se la febre dansaire espontàniament. Temps després, s'han intentat trobar respostes a aquella epidèmia de ball, la qual ja s'havia produït en altres ocasions, a més de la nostra protagonista a Estrasburg el 1518. S'havien produït epidèmies similars a Bernburg l'any 1021, a Maastricht l'any 1278 i als Països Baixos el 1370. Fonts actuals apunten a un fong anomenat banya de sègol o argot, que en ocasions pot trobar-se adherit a les espigues de blat. Aquest fong, si és consumit, pot provocar una malaltia anomenada esgotisme o foc de Sant Antoni, o també anomenat foc sant, que és una isquèmia arterial que pot provocar la necrosi de les extremitats del cos com mans i peus. En el cas d'una de les variants d'aquesta malaltia, anomenava ergotisme convulsiu, els efectes produeixen efectes al·lucinògens similars a l'MSD i contraccions involuntàries a les extremitats. També s'apunta que molts dansaires podien haver tingut signes de la malaltia coneguda com còlea o ball de Sant Victa, que és una malaltia degenerativa que provoca també moviments involuntaris a les extremitats. Hi ha diverses versions sobre la fi de la nostra protagonista. Hi ha gent que diu que va morir com tants i tants rendida després dels balls, però hi ha qui diu que va sobreviure després de ser portada a una capella i que l'inefable Sant Victa l'acabaria guarint. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!